Preparats o preparades per escoltar contes? Sí. I sabeu com s'escolten els contes? En silenci, molt bé. Amb les orelles ben obertes com si fossin? A veure aquests elefants. Papes i mames, avis i àvies, que no venim a escoltar contes, a veure aquests elefants. Molt bé. I els ulls de què? De mussol, ben oberts, ben oberts, ben oberts. I la boca? De formiga, petita, petita, petita. Però a vegades, tot i així, ens costa molt fer silenci. A mi em costa moltíssim. Però per això tinc una cançó perquè vingui el silenci fins aquí. M'ajudaríeu a cantar-la? Sí? Mireu, primer de tot, ens expulsem les mans. Ens traiem la pols. Posem els dits en l'aire. Papes i mames, avis i àvies, que no hi hagi pensat, posarem la mà en la butxaca o al bolso i silenciarem el mòbil. I la resta portarem un dit cap al nas i un dit cap al nas. Un dit cap al nas per fora, no per dintre. I direm silenci, silenci. Si jo fos el silenci, em quedaria